El passat dissabte al matí, la pista del CEM La Verneda es va convertir en el terreny de joc de la primera jornada de la segona fase de Lliga d'Esports d'Equip del CEP, que enfrontava el... 8, 9, 10, Sant Andreu! I el... 1, 2, 3, Sant Martí! No patiu, ja us desvetllem el resultat del partit. El club handbol Sant Andreu Massada s'emportava la victòria davant l'associació Sant Martí Esport A per 42 gols a 31. Un maig d'handbol de la categoria Alevi Mixt. Sempre davant en el marcador, en els quatre períodes, a poc els de Sant Andreu se sentien més còmodes i desplegaven el seu intens joc. Gol a gol, els jugadors del Sant Martí intentaven revertir la situació. Un partit de ritme frenètic xiulat pel tutor de joc, David Martínez. Bé, la veritat és que ha sigut un partit entretingut, és a dir, els xavals han hagut molta intensitat durant tot el partit, molt anivellat, i que al final doncs, el marcador va sumant les parts i es va una miqueta. Però la veritat és que tant un equip com l'altre s'han esforçat fins al final i ha sigut un partit molt, molt agraït de pitar. Clar, l'Evin ja és la, com la, de les últimes categories d'aquí d'handbol que tenim del Consell, no? I ja saben de què va la cosa, saben jugar, van més ràpid i tal, i la veritat és que pues el ritme que porten al partit doncs, és un altre, és més elevat. Però ve molt bé els xavals, ja saben molt bé el que fan. Destacar que hi ha hagut una acció d'un jugador llançat la pilota, ha donat el pal, i jo des d'on estava no veia si la pilota ha entrat o no. I l'entrenador que ha rebut el gol m'ha dit sí, ha sigut gol. I llavors aquí veiem com l'entrenador estava transmitint uns valors superbons a tots els jugadors conforme que no passa res, el fair play, no? Que si ha sigut gol, doncs ha sigut gol, no farem trampes. Ha estat una mica complicat, però ha estat molt bé. Jo crec que ho hem fet molt bé i ells també. A mi, jugar amb els meus amics i passar-ho bé. A mi, jugar amb poliesportiu, perquè quasi sempre juguem a fora i estar dintre també és un mèrit. M'agraden jugar partits així complicats, perquè són més divertits. Bé, perquè és com un entrenament més, que em va dir el nostre entrenador. I per nosaltres, jugar els partits és com fer handball, o sigui, com un entrenament normal, perquè sempre que ens equivoquem podem millorar. No és com molt competitiu, per mi és com per divertir-se, però també és una gran oportunitat per aprendre dels errors que fas durant el partit. Un partit bastant bé, un dels millors que hem fet de moment i que per ser un equip que no, o sea, que els jugadors no portem molts anys a handball, està molt bé.